Hola, jo sóc Snow. Avui som 16 de juliol de 2026. Ahir vaig anar a casa de la Marina i el Pons. KBM i PPP a la uni. És Care Vida, KBM la Marina, KB Àlec és l'Àlec, KBM és jo. És això. Vaig entrar al pis. Hi havia l'Artur. Hòstia, és un terremoto. És un any de vida. Hòstia, el Artur és un destroyer. Vam fer unes fotos al PPP, al Pons, la Marina, jo, i el Artur. Vam fer unes fotos, jo i el Artur. Què has après a fer, pallasso? És maco. Artur. El gran. És difícil d'explicar. És un bebè. No m'ho crec, encara. Em, Felicitats. Un altre cop. Però, hòstia, a la nit, més. El Navarro. No van i jugaré al Hots amb el Navarro. Adeu, que vagi bé. I a la nit, més. Adeu.